Ostres, nois, avui us porto un tema que em té ben preocupat. Escolteu bé, va. Sabeu aquests sistemes com ChatGPT, Copilot i Gemini? Doncs resulta que no només són xulos per xerrar i fer coses, sinó que també són una màquina d'extreure dades de nosaltres. Mireu, penseu en casa vostra, el vostre refugi. Ara imagineu que hi ha un gran altre que vol entrar-hi i saber-ho tot de vosaltres. Caram, és com si no tinguéssim intimitat. I sabeu què? Això ve de lluny. Des de l'antiga Grècia fins ara, sempre hem buscat llocs segurs, però ara és diferent. Les lleis no serveixen. La quarta esmena als Estats Units, a l'RGPD a Europa, res d'això ens protegeix realment. Va, que no tot està perdut. Però, hem de fer alguna cosa, nois. Mireu, aquests sistemes avançats, quan parlem amb ells, estan xuclant informació sobre com pensem, què ens agrada, fins i tot com ens sentim. És una passada. Hi ha una noia, Paul Olivier Deal, que va intentar aconseguir les seves dades de Facebook. Sabeu què va passar? Res de res. Però a veure, no podem rendir-nos. Hi ha gent que està inventant coses xules per protegir-se, com fundes de mòbil que bloquegen el senyal o roba antivigilància. El més important és que actuem plegats. Sí, plegats, com quan es va lluitar pels drets laborals al segle XX. Hem de dir prou a aquesta vida de vidre on no tenim secrets. I us ho dic de debò, si no fem res, acabarem vivint en un món on serem com titelles, tio. Sense llibertat, sense intimitat. Però ei, encara podem canviar-ho. Hem de lluitar per un futur on la tecnologia ens ajudi, no ens controli. Vinga, va, que podem fer-ho.